Hola, bones. Jo sóc un estudiant de TCAI de l'Institut Priorat, de Falset, i us vinc a explicar el que serien les estades. Les estades al final són classes al futur lloc de treball. És una cosa que és bastant especial perquè no molts centres de Catalunya tenen i és una experiència molt enriquidora perquè veus diferents espais de l'hospital, cosa que al final quan vinguis aquí o a fer pràctiques o a treballar t'ajudaran bastant en tot el que seria moure't a l'hospital. Quins avantatges tenim els alumnes de l'institut a venir a fer les estades a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre? Principalment a classe és més teòric i aquí és més pràctic, llavors veiem el món laboral i ja que trepitgem l'hospital veiem si realment ens agrada el món de la sanitat. El que més valor li he donat jo a les estades és que ens han ensenyat tots els sectors de l'hospital, com bugaderia, laboratori, quiròfan, totes les unitats, radiologia, i això ens ensenya que l'hospital necessita treballar en equip per tirar endavant. Sabeu la diferència entre les estades i les pràctiques? Per exemple, jo a les estades, a esterilització, me van ensenyar com ho feien i a pràctiques ho vaig poder practicar. Quin valor li dono a aquestes estades? Doncs penso que estudiar a l'Institut Priorat de Falset és molt afavoridor per a nosaltres, ja que ens ofereix aquestes estades que la majoria d'instituts no t'ho ofereixen i a més li dona un valor bastant important al territori i penso que hem après molt i ho hem passat molt bé.